La nova botiga de Caldón Terrassa a Parc Vallès, que aquest matí estrenava la seva ampliació. Abans, a quarts de nou, se n'ha fet la inauguració oficial amb la presència de l'alcalde Jordi Ballar. El nou establiment duplica la superfície de venda de l'anterior. De seguida els expliquem com ha anat aquesta inauguració i els donem més detalls de l'ampliació d'aquesta botiga d'esports. Abans, però, repassem d'altres qüestions al sumari. El Parc de Vallparadís ha acollit la cinquena edició del Mercat de l'Intercanvi de Terrassa. La iniciativa vol fomentar el consum responsable i destacar el valor de les coses. El Terrassa s'ha acomiadat de la seva afició amb una victòria davant la Unió Esportiva Figueres per 1-0. Aquest ha estat l'últim partit de Miguel Ángel defensant la porteria garenca. Una nit a l'any, els museus obren les seves portes i programen activitats especials per als visitants. Els museus terrassencs s'han unit a la iniciativa amb visites guiades o rutes nocturnes per les seves instal·lacions. El nou Decathlon amplia la superfície de venda de la botiga i també incrementa el nombre de treballadors. També s'ha construït una nova pista d'educació vial per a infants i joves. Es calcula que la botiga rep 1,5 milions de visites a l'any. Amb aplaudiments, així han rebut els treballadors els primers clients d'aquest matí a la botiga Decathlon de Terrassa després de la inauguració de l'ampliació de l'establiment. El centre ha duplicat la superfície i ara disposa de 4.500 metres quadrats dedicats a la venda. L'ampliació es destina bàsicament al confort, passadissos més amplis, més assortit en totes les modalitats esportives i més materials exposats dins del recinte. Hem pogut exposar tot de coses que abans teníem a dins de la botiga però que no eren visibles, o que havíem de treballar a l'exterior, amb la qual cosa això era una mica un inconvenient per als nostres clients, perquè havíem de sortir a fora. Llavors tenim totes les nostres exposicions de tendes de campanya, ciclisme, com us he dit, tota la part d'esports col·lectius amb les canastes de basc, les porteries en general. Més metres quadrats requereixen més venedors atenent els clients. Per això s'han creat 25 llocs de treball nous i el procés de contractació encara no s'ha tancat. Es calcula que la botiga rep 1,5 milions de visites l'any. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha destacat que s'han facilitat i agilitat tots els permisos i tràmits perquè l'ampliació de la superfície comercial beneficia la ciutat. Penso que aquesta ampliació realment és una molt bona notícia per l'economia de la ciutat, una empresa que creix, que es consolida, que realment confia en la ciutat, i penso que això és molt positiu per l'impacte econòmic i també sobretot per la generació de llocs de treball que implica aquesta nova ampliació. D'altra banda, l'empresa té un acord amb l'Escola d'Educació Especial Crespinell des de fa 5 anys. Els alumnes de l'última etapa escolar treballen a la botiga col·locant i classificant materials. Ells també han anat a l'acte d'ampliació. El projecte ha permès construir una nova pista d'educació vial per a infants i joves que s'ha posat al servei de les escoles de la ciutat. A l'exterior també s'ha creat una pista poliesportiva més gran amb cistelles de bàsquet i porteries de futbol accessible per a nens i famílies. Els veïns afectats pel pla d'esponjament de Can Anglada es van concentrar dissabte al matí per reclamar que s'agilitzi el procés de reallotjament. Segons ells, no s'està complint el calendari previst. El pla d'esponjament de Can Anglada preveia que els veïns dels blocs que entren en la primera fase d'execució estiguessin reallotjats als pisos de protecció oficial de Torressana a finals de l'any passat, gràcies al conveni signat entre l'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat, pel qual cada una de les parts hi aportava 3 milions d'euros. El procés, però, s'ha anat alentint i posteriorment es va donar la data del mes d'abril com a límit. Els veïns denuncien ara que de les 24 famílies que s'hi havien de traslladar, només ho han fet 5, i dissabte han organitzat un acte de protesta per demanar que s'agilitzi el procés. Ya llevamos después de 7 años con el plan de esponjamiento, después de firmarse unos acuerdos durante que este año habrían ya los dos bloques, 255 y 257, casi todos realojados, y estamos viendo que va demasiado lento la cosa. Cuando se había dicho que para el mes de abril, marzo-abril, habría ya un bloque entero realojado y todavía no está. Segons els veïns, l'impediment principal per a l'execució del pla són els temes burocràtics. També denuncien que la seva prioritat sempre ha estat reallotjar les persones amb poca mobilitat dels 9 blocs totals que entren en el pla.
El miércoles sí que se hizo un sorteo con unas cuantas, pero son de los bloques que entra la primera fase. Cuando tenemos los demás bloques, los otros restantes, también personas que no pueden salir de sus casas. El número 198 del carrer Sant Cosme i els 255 i 257 del carrer Sant Damià a Can Anglada són els primers blocs previstos d'enderrocar pel pla d'esponjament. I divendres els advocats van celebrar el seu patró, Sant Raimon de Penyafort, amb un acte al Triat Principal. L'exdegana del col·legi, Maria Vidal, ha rebut la Gran Cruz del Consejo General de l'Abogacía Espanyola. Acte solemne del Col·legi d'Advocats de Terrassa aquest divendres al vespre en la commemoració de la seva festa patronal de Sant Raimon de Penyafort. Una celebració que també ha servit per imposar les togues a 25 nous lletrats que s'incorporen al col·legi aquest any. En l'acte, que ha omplert el Teatre Principal, també s'han reconegut els 25 anys de trajectòria a 14 col·legiats i els 50 anys de carrera a 3 professionals que han rebut la medalla d'or del col·legi. En el capítol de distincions, l'exdegana Maria Vidal ha rebut la Gran Cruz del Consejo General de l'Abogacía Espanyola. Vidal, com en alguns dels altres parlaments que s'han anat succeint, ha criticat la nova llei que preveu la supressió dels col·legis que no siguin provincials. Aquesta proposta legislativa del govern que va dirigida a la supressió dels col·legis d'advocats de partit oblida que els col·legis d'advocats formem part de les institucions ciutadanes, coneixent i treballant la problemàtica social diària de les ciutats en les quals ens ubiquem. Gran relació que ha fructificat importants projectes, com poden ser la construcció del nou Palau de Justícia de Terrassa, el protocol d'actuació per a les víctimes de violència domèstica o aquest exemple que hem parlat de l'oficina d'intermediació hipotecària. El Col·legi d'Advocats també ha anomenat col·legiada d'honor a títol pòstum a Gemma Closelles i dins el seu programa solidari ha fet entrega de 4.000 euros a la Fundació Busquets i a Càritas de Sant Cugat. Fem ara un apunt policial. Els Mossos d'Esquadra han detingut a Terrassa una parella especialitzada en assaltar persones d'avançada edat per robar-los les seves pertinences. Els agents els imputen almenys dos robatoris violents comesos a la nostra ciutat. El torrent de la Font d'en Sagrera, al Parc de Vallparadís, es va convertir dissabte en un mercat d'intercanvi. Era la cinquena edició d'aquesta iniciativa que aquest any ha comptat amb un mercat per als més petits. No només és la crisi la que afavoreix els intercanvis, sinó també la voluntat de fomentar el consum responsable i destacar el valor de les coses. Sota aquesta premissa s'ha organitzat la cinquena edició del mercat d'intercanvi de Terrassa, que aquest any s'ha situat al Parc de Vallparadís. Fins a 36 persones a nivell particular hi han instal·lat una parada facilitada per l'Ajuntament. Des del 2009, que va sortir una mica espontàniament en el Francesc Macià, i després cada any ho hem anat fent, ha anat creixent, i clar, l'objectiu és educar i conscienciar la gent en un consum responsable, en allò de que, no, que tens i que no fa servir, li pot fer, ho pot fer servir una altra persona. És un intercanvi sense diners. A banda dels adults, amb parada o sense, aquest any també s'ha instal·lat el Mercat Menut, on els nens han posat les seves pròpies parades de joguines i contes. A més, des de les escoles públiques s'han realitzat uns tallers de conscienciació. Vinc perquè estic d'acord amb la filosofia d'intercanviar objectes i de no comprar tot. Hi ha altres maneres, coses que per mi no són necessàries i no són útils i no li dono un valor, una altra persona el pot necessitar. Llavors aquí al mercat doncs, es donen aquestes circumstàncies i és xulo. Primer he vingut a voltar a veure si hi trobo alguna cosa. Després m'han agradat cosetes i he anat a casa a portar coses que no faig servir. L'any que ve el mercat d'intercanvi es situarà al districte 2, probablement a l'Avinguda Barcelona. Coincidint amb el Dia Internacional contra l'Homofòbia, divendres a la tarda es van lliurar els premis del concurs de còmic impulsat per la Regidoria de Polítiques de Gènere i dirigit als alumnes de tercer d'ESO. L'objectiu del certamen, promoure actituds de respecte a la diversitat sexual. El Centre d'Ensenyament Mont Perdut ha estat el gran triomfador en ocupar els tres primers llocs en el concurs de còmic contra l'homofòbia, organitzat per la Regidoria de Polítiques de Gènere. Entre els 18 treballs presentats a 4 centres d'ensenyament, Dani Muñoz ha estat el guanyador pel seu còmic Àlex. El còmic, quan ho vaig començar a fer, volia reflectir sobretot els dubtes que tenia un adolescent que patia per aquests problemes. Els dubtes ingrip temps, els pensaments interns, més que el que pensava la gent d'ell, el que treia la gent, el que pensava ell per arribar a la conclusió del que era.
i com s'anava desenvolupant això, com anava patint. Els dos exèrcits han estat per Maria Camila García pel seu treball Harry i Lewis i Noelia García pel seu còmic Caín. Mentre el guanyador s'endú 250 euros en regals i els mateixos per a l'escola en material escolar, les dues mencions s'emporten un lot de còmics cedits per la llibreria L'Andròmina. La regidora de Polítiques de Gènere ha dit que, tot i els avenços, encara queda molt per fer pel respecte a l'orientació sexual de totes les persones. Hi ha països on s'ha legalitzat el matrimoni entre persones del mateix sexe, com és el nostre país, però també encara hi ha països on ser gay o ser lesbiana està castigat amb penes de presó i fins i tot amb la pena de mort. Queda molt per fer, evidentment, i no només en les lleis, sinó en les actituds quotidianes, perquè a la pràctica no és fàcil fer públic que un és gay, que un és lesbiana, transexual o bisexual. El concurs de còmics dirigit als alumnes de tercer de secundària vol promoure actituds de respecte a la diversitat sexual i evitar assetjament entre l'alumnat per motius d'orientació sexual. El Servei de Diversitat Sexual de l'Ajuntament ha fet 69 tallers en els quals hi han participat més de 1.000 alumnes. L'entrega de premis ha coincidit el passat dia 17 amb el Dia Internacional contra l'Homofòbia. I la Biblioteca del Districte 6 va acollir divendres a la tarda el lliurament de diplomes del programa Nascuts per Llegir. Han rebut aquest reconeixement 12 infants que han complert els 3 anys i que a partir d'ara passaran a formar part del grup de petits lectors de la biblioteca. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, va participar en el lliurament de diplomes d'un projecte que es va iniciar l'any 2008 amb l'objectiu de fomentar la lectura entre els infants de 0 a 3 anys i establir vincles d'afectivitat entre les famílies al voltant del llibre. I no deixem els infants perquè Torre Bonica ha acollit aquest matí de diumenge la Festa de l'Infant, amb diversos tallers per a nens i nenes. La festa, organitzada per la Xarxa de Terrassa, en col·laboració amb el Consorci Sanitari de Terrassa i l'Ajuntament, té l'objectiu de fomentar la igualtat, el respecte i la tolerància entre els més petits. A l'interior de l'església, l'espectacle de titelles Tutti Colori, de la companyia L'Estenedor, va amenitzar la festa i el grup Ramon Roma es va encarregar de l'animació amb danses d'arreu del món. A més, el Club de Ciclistes Víter va organitzar un recorregut en bicicleta des de l'estació de la Renfe fins a Torre Bonica, on es celebrava la festa per evitar l'ús del cotxe per arribar-hi. I aquest dissabte s'ha fet l'acte de lliurament de premis del concurs bíblic 2013 al Centre Cultural. En aquesta 28a edició hi han participat 64.500 infants i adolescents de 650 escoles i una cinquantena de parròquies de Catalunya. El certamen, organitzat per la Federació de Cristians de Catalunya, es pot participar de forma individual o de manera col·lectiva dins d'un grup coordinat. A Terrassa s'han atorgat distincions a un total de 16 nois i noies, tant de la ciutat com de Vigues i Riells, Sabadell, Valldoreix, Rubí i Matadepera. També s'ha distingit a 3 escoles i 2 parròquies. El Concurs Bíblic de Catalunya vol facilitar un coneixement més viu de Jesucrist i una estimació més sincera. També pretén compartir el seu model de vida i facilitar al professorat una eina per ajudar-los a la seva tasca de difusió de la paraula de Déu. Per això ens dolen tant. I l'Església Evangèlica Unida de l'Avinguda Béjar ha estat l'escenari aquest divendres a la tarda del lliurament de medalles de reconeixement al mèrit ecumènic a Màrius Heras i David Munuesa. L'acte ha estat organitzat per l'entitat Fem Ciutat Cristians de Terrassa i en el transcurs del mateix s'ha ofert un concert musical. La regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, i la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, han assistit a l'acte de lliurament de les medalles que han volgut reconèixer la tasca feta en tots aquests anys a Màrius Heras i David Munuesa.
Moment pels esports. Ahir, últim partit de Lliga del Terrassa i també del porter Miguel Ángel. Els de Miqui Carrillo es van imposar al Figueres. Ara comença l'habitual ronda de contactes amb la plantilla per veure qui continua i qui no. El Terrassa s'ha acomiadat amb una victòria davant la Unió Esportiva Figueres per 1-0. Un partit amb connotacions emocionals, ja que ha estat l'últim de Miguel Ángel defensant la porteria garenca. Cap dels dos equips es jugava res, però els visitants han sortit molt forts. No s'havia complert ni el primer minut, quan Ortega ha hagut d'intervenir davant Teixidor. En el córner posterior ha estat Jairo qui ha provat sorprendre el porter local. El davanter visitant no ha pogut més tard superar un inspirat Ortega. El Terrassa ha agafat el timó del partit en l'últim quart d'hora de la primera meitat i fruit del seu domini ha arribat l'únic gol, quan Juancho ha superat amb una vaselina la mitja sortida d'Ureña. Montoro ha pogut fer el segon en una gran assistència de Marc Vilajosana, tot i que Teixidor ha pogut empatar en temps afegit. El segon temps ha començat com el primer, amb una gran ocasió pels visitants mitjançant Pol i una bona aturada d'Ortega. Pocs minuts després, Carrillo donava l'oportunitat al juvenil Max, cridat a ser un dels integrants de la plantilla la propera temporada. Un dels moments més emocionants ha estat l'entrada de Miguel Ángel, substituint Ortega en els últims 20 minuts. El porter ha fet una gran aturada en la seva intervenció més destacada. Primer Jairo remata el pal i el refús posterior de Crous l'atura el porter del Terrassa. Els agarencs han pogut fer el 2-0 en el tram final, però Carles Güell no ha aprofitat una gran acció personal de Max. El partit ha acabat amb la lesió de Miguel Ángel, que en roda de premsa ha desitjat continuar la propera temporada. Ya lo he dicho que yo quiero continuar jugando a fútbol y que me encantaría que fuese en el Terrassa. Lo único que, bueno, pues si hay una política de club en la cual no encajo, pues la respetaré y ya está, y no hay más. Tengo conocimiento de primera mano que deportivamente el míster está encantadísimo conmigo y ya te digo, la relación personal con él es inmejorable. Probablemente Miguel Ángel no continuará, ¿no?, al club, pero bueno, de que las pancartas no las poso yo, ¿no? Pero bueno, Miguel Ángel, si no hay novedad, no, en principio no continuará al Terrassa. Aquesta setmana comença la roda de contactes amb la plantilla. Només Juancho, Güell i Vilajosana, amb contracte en vigor, continuaran la temporada vinent. I bones notícies pel Sant Cristòbal. Els parroquials s'allunyen del descens després de derrotar l'Avià per 3-0. Ara són 14ens i la permanència depèn dels resultats que facin en els dos partits que els queden. La plantilla del Sant Cristòbal la celebrava eufòricament dins el vestuari la victòria per 3-0 contra l'Avià, que permet als parroquials sortir dels jocs de descens. Ara són 14ens, amb 39 punts, un per sobre de les places que condemnen el descens. La permanència, doncs, depèn d'ells mateixos en els dos últims partits de Lliga. L'equip de Rafa Bermejo està amb confiança i ha pogut avançar-se en el marcador amb dos llançaments de falta de Rubén Ruiz. El primer l'ha rebutjat el porter visitant i el segon ha sortit per sobre el travesser. Un cop de cap forçat de l'eix ha estat l'ocasió més clara per un Avià que ha encaixat l'1-0 en el minut 36. Aquest cop ha estat Jaime Santamaría qui ha executat magistralment la falta. A la represa, el Sant Cristòbal ha sentenciat el partit amb dos gols en 6 minuts. En el 53, Arjona, que havia sortit feia poc al terreny de joc, assisteix per Genís i aquest fa la passada de la mort per a Rubén Ruiz, que fa el 2-0. I en un error de la defensa de l'Avià, Genís ha fet el tercer, aprofitant una bona assistència de Rubén Ruiz. Els parroquials han pogut golejar per les nombroses ocasions desaprofitades, inclòs un penal llançat per Rubén Soler, que ha anat a parar el pal. No hace falta pedir más, ¿no? Hoy, aunque hubiésemos ganado 1-0, minuto 90 y de penalti, como se dice, nos vale igual los tres puntos, que es lo que necesitábamos, y sobre todo la confianza del equipo para que esto se convierta en fortín la semana que viene otro gran equipo, el Farnés, poder conseguir pues, esos tres puntos tan necesarios. Contra el Farners, de nou al municipal de Can Anglada, el Sant Cristòbal podria donar diumenge un pas pràcticament definitiu a la permanència si suma els 3 punts. Terrassa s'ha sumat un any més a la nit dels museus. Centenars de persones s'han acostat als equipaments museístics de la ciutat per gaudir-ne de manera gratuïta. Una nit a l'any els museus obren les seves portes i programen activitats especials per als visitants. És la nit dels museus, celebrada arreu d'Europa aquest dissabte. El Museu de la Ciència i la Tècnica han obert les portes de forma gratuïta fins a 11:45 per poder visitar les seves exposicions, acompanyats de 4 personatges històrics, Marie Curie, Ramon Llull, Ada Lovelace i Pau Amat, l'amo de la fàbrica. És imprescindible unir-se a la nit dels museus, primer perquè pensem que és una nit especial, on tots els museus del món estan oberts fins la nit,
i en entrada de portes obertes. O sigui que tothom, famílies, nens, joves, tenen l'oportunitat de fer un recorregut per els museus de la ciutat i veure un munt de coses diferents. O sigui que per nosaltres és bàsic. A la Seu d'Ègara s'ha fet una visita comentada gratuïta a les 10 de la nit i a l'església de Sant Pere ha tingut lloc el concert Luces i Sombres, un espectacle de dansa, guitarra, castanyoles i piano. Ens feia gràcia portar els nens pel fet de que fos a la nit. Havíem vingut sempre pel matí, els diumenges i tal, i bueno, era com fer una cosa diferent en una hora diferent, no, també. Primera vegada que vinc de nit. No, aquí ja ho conec, l'església de Sant Pere ja ho conec, però vaja, no sé, era interessant de veure aviat de nit quin ambient hi ha i com està tot això. Sí. De nit és la primera vegada que venim, eh? Vull dir, llavors ens n'hem enterat d'això i que a més fan el concert de llums i sons i bueno, ens ha semblat que estava bé. Com feia més de 10 anys que no passava, aquest any la nit dels museus ha coincidit amb el Dia Internacional dels Museus, que se celebra cada 18 de maig. Amb aquest motiu, la Casa Alegre de Sagrera, el Castell Cartoixa de Vallparadís, la Seu d'Ègara i el Museu de la Ciència han celebrat una jornada de portes obertes. A més, també s'ha escollit una joia del museu, que en el cas del Museu de Terrassa ha estat una pistola de clau de Miquelet del segle XVIII, rememorant els fets de 1713, i en el cas del Mnàctic, una de les primeres rentadores elèctriques. L'Espai GEDAR també s'ha volgut sumar a la commemoració amb una conferència sobre restauració i conservació del patrimoni, a càrrec de la doctora Carolina Camanyes per aprendre a mantenir en bon estat les peces d'art. I coincidint amb el Dia Internacional dels Museus, durant tot el cap de setmana les portes dels tallers dels artistes de la ciutat han estat obertes. Així, tothom que ha volgut ha pogut conèixer els espais de creació d'una quarantena de professionals. Fins a 41 artistes de la ciutat han obert durant tot el cap de setmana els seus tallers perquè la gent els pugui visitar i, sobretot, aprofundir en la seva obra. Aquesta és una iniciativa que se celebra per segon any i que està organitzada per l'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa amb la col·laboració de l'Ajuntament. L'objectiu és doble, des del punt de vista del ciutadà i des del de l'artista es pretenen dues coses. Una mica trencar amb aquesta idea, aquesta visió de que l'artista és solitari, és una anacoreta, doncs, que està tancat en el seu estudi creant i bueno, el que sí que és molt interessant és doncs, que la gent vegi la teva obra i es pugui crear un diàleg, es pugui crear com una connexió entre el creador i l'espectador, que a vegades aquests cables estan com una mica tallats. Són molts els artistes que s'han sumat a la iniciativa i fins i tot alguns repeteixen de l'any passat. D'altres no han obert els seus tallers perquè han volgut visitar-ne d'altres. Vivia al barri de Sarrià de Barcelona, aleshores allà ja ho havíem fet fa 10 anys, que jo era un dels organitzadors dels tallers oberts de Sarrià, Sant Gervasi. I aleshores vaig pensar, quan vaig veure que també ho feien aquí a Terrassa, doncs vaig pensar que era una bona oportunitat també per participar-hi i perquè també la gent d'aquí a Terrassa conegui el meu taller i la meva obra. No? Dissabte i diumenge a les 4 de la tarda s'han programat visites guiades a alguns tallers que estaven més propers geogràficament, entre l'antic poble de Sant Pere i el centre. Els tallers, però, han estat oberts tot el dia d'11 a 2 i de 4 a 8 perquè tothom els visités al seu aire. Bona exhibició dels Minyons de Terrassa ahir a les festes de maig a Badalona, que han descarregat el Pilar de Sis. Els Malva han actuat acompanyats dels Capgrossos de Mataró i dels Castellers de Badalona. Els Minyons de Terrassa han descarregat el seu primer Pilar de Sis a plaça dins el marc de les festes de maig de Badalona i han signat la seva millor actuació de la temporada. Un any més, els Malva han visitat Badalona per actuar a les festes de maig de la ciutat acompanyant els Castellers de Badalona i els Capgrossos de Mataró en una nova gran actuació dels Minyons. Després d'entrar a plaça amb el Pilar, han iniciat les rondes de castells amb el 3 de 8, una construcció molt lleugera que dia a dia es mostra més segura i que de ben segur creixerà un pis més força aviat. En segona ronda, els Minyons s'han decidit pel 2 de 8 en folre, però en aquesta ocasió únicament ha quedat encarregat, ja que el castell ha cedit quan la canalla ja era a tocar del folre. Els Minyons també han descarregat el segon 4 de 8 amb el Pilar de la temporada, un castell que ha servit d'aperitiu pel primer Pilar de 6 Malva descarregat aquest any a plaça. Fins a 200 quilos d'aliments s'han aconseguit recaptar en el concert solidari organitzat per l'ESMUT, l'espai musical de Terrassa i que s'ha fet aquest dissabte al llarg de tot el dia. L'activitat ha plegat unes 200 persones que han pogut gaudir de fins a 8 concerts. La mitja hora entre concert i concert ha servit per fer el canvi de públic i de recollida d'aliments. Aquests aliments seran lliurats a l'ONG Compartim.
D'aquesta manera posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Recordin, com sempre, que l'actualitat continua al terrassadigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona tarda.